som nosaltres, som l'agrícola, el manacà. L'agrícola sense manacà no s'entén, i jo crec que manacà sense l'agrícola no s'entén, tampoc. Crec que això és una imaginació meva, perquè jo, clar, jo el veig des del prisma de l'agrícola, no puc veure el prisma del públic en general. Nosaltres aquí sí que ho tenim ben clar, de que jo vaig entrar de president i tots els companys de la directiva ho tenim ben clar. Aquí, fora política, aquí just és cultural i de manacà. Bueno, som de 8 companys i te puc dir que tot de 8 a la seva manera i estem molt distribuïts això i a la seva manera i les seves possibilitats, fan molta feina, però molta. Mira si això que han tingut companys que en un moment determinat han dit Llorenç, no puc ser fot directiu perquè m'ocupa massa el meu dia a dia. Hombre, esperam, nosaltres aquí el dia clave serà dia 10 de novembre, que és el dia que se va constituir el sindicat agrícola manacorense, dia 10 de novembre. Serà un dia fort. Ara demà, per exemple, demà començarem amb una inauguració del malgrat Llorenç Femenies, que ell, conjuntament amb en Llorenç i nosaltres, van ser els que van inaugurar la sala d'exposicions de l'agrícola. Després hi ha una conferència d'en Manel. Diumenge havien de tenir una actuació de poesia, però per motius personals o motius aliens a l'agrícola s'ha hagut de suspendre. Ja veurem més endavant com ho farem. Després, dijous, dos número 1 de la glosa mallorquina, com el Xurí i la Maribel, faran una gosada aquí. I després, dissabte nosaltres tenim els socis que tenen 90 anys i els socis que fa 50 anys que ho són, els hi fem un petit homenatge, que això ho farem dissabte. Dissabte, els socis que tenen 90 anys i els que fa 50 anys que ho són, els fem un petit obsequi. I després, el dia 10, ve que digamos, el dia essencial, que això se farà al convent, després hi haurà un petit refrigeri dins el claustre, per gentilesa de Ciper Manacà, i entregarem uns obsequis a 3 entitats que m'han ajudat molt i els hem de reconèixer. I després, dins aquest acte, hi haurà una actuació de Miquel Lledó, i serà per donar moltes gràcies per haver complit 125 anys, que ja no els veurem pes, nosaltres no hi serem. Jo crec que hem procurat fer els actes fossin manacorins. Cultura mallorquina, per exemple, dia que donàvem els obsequis als socis de 90 anys i de 50 anys d'antiguitat, actuarà Antoni Duro i això, més manacorí ja no ho pot ser. En Xurí i la Maribel, més mallorquí, malament no sigui manacorí, però més mallorquí no ho pot ser. En Miquel Lledó, més mallorquí no ho pot ser. Hem procurat ser del poble, fer coses pel poble.